França. Una jove monja cus i resa, aliena als avatars del món. Viu en un petit convent del Carmel de Lisieux. És Santa Teresa de l'Infant Jesús. El papa Sant Pius X va dir d'ella que era la santa més gran dels temps moderns. Va viure només 24 anys, però va deixar un camí d'espiritualitat que pots llegir en el seu llibre Història d'una ànima. La Teresa va viure en el segle XIX, una època turbulenta, de canvis i de violència. Les revolucions liberals van modificar les estructures polítiques i socials. Buscaven posar fi a les injustícies socials i als privilegis de les classes altes. Es va enaltir l'individualisme i la llibertat sense lligams. En aquest context de terror i violència, l'Església era l'única institució que oferia estabilitat, que socorria els més necessitats, que portava el missatge d'amor i esperança a tots. En canvi, les ideologies que triomfaven, com el socialisme o l'anarquisme, partien d'una concepció atea de la vida. Semblava que la política s'hagués enemistat amb Déu i volgués expulsar-lo de la vida pública. I l'Església va tornar a ser perseguida. Com va reaccionar? Van callar els papes davant de les injustícies socials? Ni de bon tros. El papa Lleó XIII va donar un formidable impuls a la doctrina social de l'Església amb l'objectiu de posar remei a moltes injustícies en el món. L'Església va continuar assistint i cuidant els pobres, els ancians, els malalts o els analfabets. Sant Joan Bosco va utilitzar totes les seves energies en l'educació dels joves. Els seus grans amors van ser l'Eucaristia, la Mare de Déu, l'Església, la fidelitat al Papa i la joventut. Va fundar la congregació dels salesians, dedicats a l'educació dels joves, en especial als més pobres. Al segle XIX van sorgir amb nou vigor institucions benèfiques, hospitals i escoles. Innumerables persones van dedicar la vida als altres, resant, ensenyant o cuidant els més dèbils. També l'Església va continuar la seva missió després de la independència de les nacions hispanoamericanes. Va portar el missatge de salvació a tots, no solament a Amèrica, sinó també a Àsia. Molts homes i dones van deixar els seus països per predicar l'Evangeli. L'apassionant història de les missions a ultramar és tota una epopeia de sacrifici i heroisme. I l'exemple d'aquestes persones va donar fruits de santedat a l'Església d'aquelles terres. Per exemple, a Corea. Has sentit parlar de Sant Andreu Kim i els seus companys màrtirs? La Gran Guerra de 1914-1918 clausura aquest període. El papa Benet XV va intentar impedir-la. No va poder. Els governs eren lluny de Déu. Milions d'homes van morir a les trinxeres. 4 imperis van desaparèixer. Saps quins? Compara el mapa d'Europa abans i després. Et sorprendràs. Va resoldre alguna cosa a la Primera Guerra Mundial? Quins van ser els seus resultats immediats? Què va passar a Rússia? Què va dir la Mare de Déu a Fàtima? Quina resposta va donar l'Església? En aquesta unitat hi trobaràs històries vives, reals, que t'ajudaran a situar-te en els problemes del món actual.